Titera-tu és una proposta on el titella ets tu. És una activitat de participació lliure que s'instal·la en espais públics. Titera-tu és una proposta pensada per a tot tipus de públic. El protagonisme que tradicionalment tenen els titelles en molts espectacles és adoptat en aquest cas pel públic. Amb Titera-tu aconseguim que el públic travessi la barrera de l'espectador. És una instal·lació interactiva amb la mecànica bàsica a la vista. Treballem a partir de la màquina simple, politges, palanques, rodes. L'hem construït bàsicament amb ferro i fusta i els acabats els hem fet amb teles i amb resines plàstiques. Les necessitats tècniques són molt senzilles. Necessitem un espai, no necessitem ni aigua ni corrent. Amb Titera-tu, el públic ja no és només un espectador, esdevé, a més, un participant actiu.